Alguns convents de clausura tenen el privilegi d'enterrar-hi els seus difunts. Esas cicatrices son de las disciplinas que ellas mismas se aplican para consagrarse a Dios. Hem vist amb els nostres ulls una cambra de martiris a les Magdalenes. Hi havia una goma connectada des del gas fins als ferros del llit. I corretges per lligar-les de mans i peus. I reixes a les finestres, amb doble porta. Diabòlica patranya! Aquesta habitació hi és, però no és pas massa clar l'ús que se li donava. La superiora diu que era la cel·la d'una monja dement. S'ha fet una consulta al metge de la comunitat perquè donés una explicació, però ni tan sols ell ha entrat mai al convent. Segons una reial ordre de l'any passat, ni tan sols als metges els és permès d'entrar-hi. Fins i tot les defuncions són certificades sense veure els cadàvers. Pel que fa als tubs del gas, encara no està gens clar. Les altres monges diuen que no saben qui els hi ha pogut posar. Los mismos incendiarios profanadores. Y la culpa de todo esto no la tienen ellos, pobres ignorantes. La tienen las malas doctrinas, los educadores laicos, los promotores de las escuelas neutras que no enseñan el respeto a la autoridad, la religión, la familia y la propiedad. Los 4 pilares de la sociedad. Los culpables de todo son Ferrer i Guàrdia i la maçoneria internacional. En Ferrer i Guàrdia des del dilluns mateix, que és el Masnou. Que ho digui l'Emiliano, que ell ho sap bé. Sí. En esclatar la revolta, Ferrer va intentar veure'm. Però... l'estómac. Però a l'Emiliano ja li feia mal l'estómac. I no en sap res perquè s'ha passat aquests 3 dies a la comuna. En Ferrer se'n va anar a la finca del Masnou. Tem que els seus enemics intentaran culpar-lo per tal d'acabar amb l'escola moderna. L'única culpa la té l'obscurantisme clerical. Per què tant de misteri entorn dels convents? Dieu-me, per què tant misteri? Per què tancau tot el que hi ha d'inconfessable a la vostra societat? Els vostres diners i les vostres amiguetes. Manteniu en la ignorància el poble per explotar-lo, i ara la ignorància s'ha girat contra vosaltres. Ja ho veieu, els de defensa social, com que fracassen a les urnes, ara volen fer servir els bastons. No os preocupéis, en adelante no vamos a usarlos para romper urnas, sino para romper cabezas.